si farem un incendi. Però ajudeu-lo, home. Home, però ajudeu que no ho pagarà, això, eh? No ho pagarà, home. Bene, fot-li un drap amb aigua. Fot-li un drap amb aigua. És que són, però què hem fotut? Però clar, les penes sumades sumen... Has acabat la bufada? No, aquestes coses em deixen a mi. Faltava un petardo. Els meus amics van anar amb un fondí. Hòstia, va caure allò a l'alcohol. Sí, i m'imagino que tenen poc, eh? Jo vaig a una casa que es va cremar 2 metres de vivent declinat. Era poc bo d'una fondí. És que hi ha fondí que és amb gel, però no en trobo. Jo per això no compro de fondí, tio. Oh, que ja em coneixo de la història. Sí, sí.